cuino con nerviosos esperen que os cride. Si os voy a decir... Sota de la manta hi ha joguines i un detall pels grans. Sento algú que crida, tothom a taula, és hora de dinar. Si el veiés... I si veiessis la petita com s'enfila la cadira i recita un vers d'un estel que creu el cel. I el tiet, que entre cava i cava, canta la Nadala que amb tu sempre cantava. Taco la petita que ha quedat adormida en el sofà i el Marcel explica que té una amiga a la universitat. Si els veiés, i si veiessis com cantem, entre cava i cava,